Penseu que aquesta gossa ahir estava treballant a l'Hospital de Sant Joan de Déu. És important el que fa el guia, de que no permet que s'equivoqui, perquè això és part de la seva educació. Penseu que aquesta potència que veieu aquí, en un hospital, ha de ser totalment contrària. Per això veieu l'equilibració mental de la nostra raça. Felicitats per la feina que fas.